El Divertit ha tornat a Premià de Dalt. Durant 3 tardes d'aquesta Setmana Santa, els nens i nenes de 3 a 12 anys han pogut disfrutar de diferents activitats, tallers creatius, jocs i també atraccions. Ha estat tot molt divertit, això sí, amb les màximes mesures de seguretat davant de la pandèmia. Més de 1.200 persones han passat enguany pel Divertit. De totes les activitats que es proposaven al festival durant els 3 dies, un 70% s'ha fet a l'exterior del pavelló i la resta a l'interior, bàsicament tallers i jocs, adequant tots els espais al protocol sanitari establert per la Covid. Hem oxigenat espais, és a dir, la plaça expulsada, l'hem habilitat i hem posat 3 inflables, l'annex 2 del pavelló nou i hem posat tallers familiars, hem posat 2 tallers familiars, i aquí dins hem intentat espaiar-ho al màxim posant només 2 activitats. Tots els punts d'accés a cada atracció n'hi ha el seu gel, tant aquí a les entrades com a les atraccions, com he dit, totes les cues marcades, tot individual i amb la senyalització corresponent dels 2 metres de seguretat, de la distància que ens obliguen per tenir entre grups no bombolla, i a les cues d'accés tot separat amb la gent que surt, com aquí a l'entrada, que entren per aquest punt i surten pel punt contrari de lo que és la festa. Els pares i mares que han acompanyat els seus fills han comprovat de primera mà totes les mesures de seguretat sanitària establertes per l'organització per garantir la seguretat dels seus fills. Em sembla que està organitzat d'una forma molt correcta, no? Perquè he vist que quan l'accés està molt controlat, el tema del pagament també es fa per aplicació, amb la qual també es controla molt la transmissió possible del virus. I en general molt correcte, no? Estem molt tranquils i molt segurs en aquest sentit, no? Que sembla que no hi hagi cap perill o almenys el mínim perill possible. La veritat és que molt bé, és la primera vegada que venim, però ho hem trobat tot molt bé, molt segur, vull dir, hi ha dispensadors per tot arreu, es guarda molt bé totes les distàncies de seguretat, tot molt ben controlat i els nens sembla que ho adeixen molt i els adults també. La proposta de jocs i activitats d'aquest Divertit ha estat ben variada i s'han organitzat en funció de l'edat dels nens i nenes. Jocs de petita infància, tallers creatius i atraccions diverses. Som una entitat de lleure infantil i juvenil d'aquí de Premià de Dalt i el que oferim és un espai on treballem amb valors, on fem educació en el lleure, a partir del joc, a partir d'excursions, del contacte amb la natura i amb l'entorn. Aquest any estrenem pavelló nou i hem fet la proposta de la meitat del pavelló cap a la dreta, és un espai de joc de 3 a 6 anys. Partit per la meitat per ubicar dos espais en un. A la meitat del pavelló tenim aquest espai d'aquí darrere, que seria de 6 a 12 anys, i tallers en família. Tallers de construcció amb caixes de cartró, la cúpula de Leonardo i un taller creatiu per penjar. Els nens i nenes han seguit les indicacions del personal de control, de manera que s'han pogut divertir i passar-s'ho d'allò més bé durant els 3 dies del festival. El Divertit és molt xulo i m'ho estic passant molt bé. El Divertit és molt xulo i m'ho estic passant molt bé i l'atracció que més m'ha agradat ha sigut el Extreme Ride. A mí me ha gustado mucho y mi favorito ha sido ese, que no sé cómo se llama, pero me lo estoy pasando muy bien. Les colxonetes, que mola molt, també els punyitassos. El Divertit l'ha organitzat l'Ajuntament de Premià de Dalt amb la col·laboració del Cable Espolsada, Tata Inti i Mòbil Park.